Molt bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a Reus. I desplaçar-me, doncs mira, he arribat fins aquí caminant. I és que tot just avui parlarem de caminar, parlarem de deixar el cotxe a un costadet, perquè és que tot just comença aquest 6 de novembre una prova per, anem a dir, reorganitzar aquest trànsit de Reus per certs carrers, com el carrer que ara mateix estem, el carrer de les Galanes o també el Raval de Santana, es redueixi la presència dels vehicles per intentar humanitzar tot aquest trànsit dins dels carrers més centres de Reus. I tot just m'acompanya la Dolors Vázquez, que és regidora de Seguretat i Convivència a l'Ajuntament de Reus. Moltes gràcies per tenir uns minutets per estar amb nosaltres a Carrer Major. Hola, molt bones. Sí, gràcies a vosaltres per la invitació. En tot cas, anem a parlar de tot aquest tema dels carrers, d'anar a peu. Quin és l'objectiu darrere d'aquesta prova que tot just inicieu aquest 6 de novembre? Bueno, l'objectiu és el que busquen, no?, tots els municipis, doncs, de més de 100.000 habitants i 50.000 habitants, que és, doncs, aquesta sostenibilitat, aquesta mobilitat segura, aquesta mobilitat pacífica, aquesta protecció de la salut també de les persones i que la convivència entre vianants i vehicles pugui ser pacífica i, per tant, reduir, no?, també aquesta contaminació acústica, sobretot en zones, doncs, d'especial interès i de densitat important a l'hora de caminar per part dels vianants, com és la zona centre de la nostra ciutat en aquest cas. Temes com la sostenibilitat, temes com la comoditat, temes com també la salut de tota aquesta gent que recorda una mica tot aquest tema de la zona de baixes emissions que ja teniu que començar a fer front, però en tot cas és per sobretot ampliar aquesta comoditat que està en zones ara mateix com la plaça de Mercadal en altres zones del municipi, del centre de Reus, per així millorar, no?, la vida sobretot de la gent d'aquí. Correcte, doncs sí, evidentment, doncs, com ja sabeu, doncs, la zona aquí a Reus, doncs, ja tenim tres zones que, doncs, ja s'aplica aquest mètode, no?, de trànsit restringit o en aquest cas un canvi de mobilitat que és fins a les 11 del matí, que és carrer Llobera, carrer Monterol i plaça Mercadal, que són carrers d'especial densitat de trànsit de les persones, de pas de vianants, d'especial densitat també comercial, i el que volíem fer és estendre aquest règim cap a aquesta zona de carrer Galanes, Raval Santana, carrer Santana, carrer Vidre, carrer d'en Vilà, que són tots aquests carrers que envolten la zona que es diu del nucli antic de la nostra ciutat i que, doncs, que són carrers que per la seva configuració, doncs, ja són carrers peatonals i que per tant, doncs, el que volem és això, no?, protegir la zona, també, doncs, protegir, no?, doncs, la tranquil·litat i el descans dels vianants i dels residents de la zona i, doncs, autoritzar en aquest cas només l'entrada en determinats supòsits, doncs, sí, a les, evidentment, vehicles d'emergència, doncs, els residents que aquí hagin d'accedir i doncs, en certa manera apostar per aquesta mobilitat segura. Una mobilitat segura, però que també té les seves excepcions. Ara ho comentaves, vehicles d'emergència o residents, o imagino gent que ha de cuidar alguna persona que estigui dintre d'aquí. A més, tens a les teves mans un tríptic, imagino que hi haurà hagut també una feina pedagògica darrere, tant per un costat per explicar per què aquesta mesura, però també per avisar, doncs, a quins casos la gent es pot acollir a una excepcionalitat i, per tant, pugui tindre accés amb el vehicle. Sí, evidentment. Doncs, miri, doncs, vam començar el procés d'informació i d'acompanyament a la informació al setembre. Hem estat fent reunions també per explicar quin serà el mètode i per últim, doncs, aquest passat dilluns, doncs, nosaltres el que vam fer és enviar a tots els veïns i residents de la zona, doncs, un tríptic informatiu en el que s'explica, doncs, ben bé com funcionarà els sistemes d'accés de la nova mobilitat en aquesta zona. I bueno, és molt senzill, nosaltres com a ajuntament ja donarem l'autorització sense que hi hagi una petició per part dels usuaris, d'aquelles persones que estan empadronades a la zona i que paguen el seu impost de vehicles aquí a Reus, evidentment serveis d'emergència, serveis públics, doncs ja no serveis sanitaris, ja no caldrà que facin aquesta petició i sí que hauran de fer aquestes peticions, doncs, persones amb mobilitat reduïda que visquin a la zona, propietaris o llogaters de pàrquings que no estiguin empadronats a Reus, però sí que a la zona, perdó, però sí que tinguin pàrquing o de lloguer o propietat, i persones grans, sobretot els familiars que tenim casuístiques, no?, de persones que són majors de 70 anys i que, doncs, són els familiars qui fan aquesta tasca, doncs, d'ajudar-los a portar, doncs, la compra o acompanyar-los en algun lloc i que apostem, doncs, també per cuidar-los i per no deixar-los enrere, no? I després, doncs, autoritzacions temporals, doncs, aquelles que, doncs, s'hagi de fer, doncs,
una ocupació temporal per qualsevol motiu, ara em ve al cap doncs una mudança, per exemple, o unes obres, i doncs els hotels i allotjaments turístics que evidentment doncs hauran de passar. Uns tràmits que així breument es poden fer per internet o s'han de dirigir a la gent a l'Ajuntament en concret? Sí, bueno, tenim diverses vies. Una, evidentment, és la de l'Ajuntament a través de la sol·licitud a la pàgina web de l'Ajuntament, el que m'ha habilitat ja doncs, una precisament l'aplicatiu per poder demanar aquestes autoritzacions, i també hem posat a disposició de la ciutadania un correu electrònic, que és mobilitat@reus.cat, i un número de telèfon per qualsevol i per resoldre qualsevol dubte al respecte. De fet, vam tenir aquesta primera fase d'informació, ara farem la fase d'acompanyament, i el dia 6 comencem un període d'adaptació que en principi ha de durar fins a finals de gener per acompanyar-los, per ajudar-los. Hi haurà presència també de Guàrdia Urbana en els moments que hi hagi funcionin aquests lectors de matrícula, i sobretot el més important és que en aquest període d'adaptació que volem és ajudar i acompanyar, hi ha una moratòria sancionadora. El que volem és que els veïns i veïnes de la zona afectada, no, en aquest cas per la mobilitat nova que entra en vigor, doncs que es puguin sentir còmodes, que no tinguin cap problema, i també doncs l'opció de que en cas de que no funcioni el lector de matrícula, perquè les màquines, ja sabem, són màquines i a vegades poden fallar, doncs hi ha un interfon perquè posar-se directament en contacte amb Guàrdia Urbana perquè els hi puguem ajudar. En tot cas, mobilitat sostenible, segura, en pos del bé de la ciutadania, que és la que s'està treballant aquí des de Reus amb aquesta prova que tot just començarà el 6 de novembre. En tot cas, Dolors Vázquez, regidora de Seguretat i Convivència, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets a Carrer Major. Gràcies a vosaltres. I ja sabeu, per venir a Reus podeu deixar el cotxe a la porta i ja després aneu caminant, que a mi m'agrada molt.